Xiquets, pares i iaios han convertit avui escenari al Palau de la Música de València. Tres generacions cantant i tocant alhora amb una finalitat solidària, recaptar fons per a les persones majors. Xiquets, pares i iaios han compartit avui escenari al Palau de la Música de València. Ho han fet per a recaptar fons per a lluitar contra la soledat dels més majors. La iniciativa a càrrec de 2 escoles de música ha unit 3 generacions en un mateix concert solidari. Estos xiquets de les escoles de música, cordes i UTEM de València es preparen per a eixir a l'escenari. Son pare els dona les últimes instruccions, mentre els iaios repassen les partitures per al que serà el seu debut. 3 generacions unides per un dia en un mateix concert solidari. No és molt comú que puguen participar els iaios, els fills i els nets en una activitat comuna. I en esta ocasió no m'ho he pensat, m'he tirat a la piscina. Regi Magno Salite. Els sogres s'han apuntat a última hora, però han dit que sí, que també jo crec que són els que millor s'ho han passat. El Palau de la Música imposa, però els nervis pronte se superen. Xiquets, pares i iaios han compartit avui escenari per una bona causa, recaptar fons per a la Fundació Amics de la Gent Major, que lluita contra la soledat dels més majors. La música com a excusa per a compartir en família.